Hola, jo em dic Ona i aquest estiu vaig anar a Holanda a un centre de refugiats. Aleshores, bàsicament, la nostra feina era preparar activitats per nens i adolescents i les edats anaven des d'uns 5 anys fins a 18. Aleshores ens dividíem en petits grupets i fèiem activitats pels més peques, pels mitjans i pels grans. I realment va ser una experiència molt enriquidora, tant a nivell personal com per conèixer la realitat dels refugiats, principalment allà a Holanda, però també una mica en general. I recomano molt, si us interessa el tema, si teniu inquietuds al respecte, de fer algun camp de treball relacionat amb això, perquè es descobreixen coses i es veuen coses que ningú t'explicarà si no és que vas tu en primera persona a veure-ho i a descobrir-ho. I així com a recomanació en general, si féssiu un camp semblant, que porteu moltes idees per jugar amb els nens, moltes idees per aportar al grup, perquè realment es necessita aquesta originalitat per fer activitats i molta energia, moltes ganes d'absorbir tot el que podeu aprendre i res, gaudir al màxim.